sessió del curs. Avui ens va parlar el Jordi Martí, és doctor en filologia, fes un treball doctoral sobre un dels autors principals també d'aquesta tradició que veurem avui pel que fa també a la música, tot i que l'objecte d'estudi del Jordi de Lucas Llunes no era músic ni tot i que apareixerà aquí en la seva xina. Era músic també. I aprofitem per presentar el llibre que hem sortit. Jo ho he portat perquè quan jo l'anava que surt alguna cosa sobre les llunes i com que havíem fet l'anterior curs i era el protagonista, encara he portat que tal tenen publicació que s'ha fet del poema La Revolució i Amoria, però alhora també us recordo que tenim la llibre de la Pau Martínez de Cátaro Diego Santos, que és la llibre que fa dues setmanes, diguéssim, centrava una mica la sessió sobre cinema. Vam exaurir els exemplars, si algú vol algun d'aquests o algun dels senyals, deixem aquí les tres. Deixem els punts de signatures que fas, que si voleu signar.